No sabíem que existien, Hem de dir que tardarem un parell d'anys, per almenys, no? En saber que les tenien els companys. Va suposar un col. Jo vaig plorar molt aquest dia que me les van ensenyar, però també és un alivio veure en les últimes hores de la seva vida i que estaven amics, ho estava passant bé. Mos retrotrau al dia aquell i mos ompli de sentiment i tristesa, però al mateix temps de ràbia i de lluita. Ell, evidentment, reflectia il·lusió, alegria, tenia un carisma especial. A mi me tenia enamorat, i era el meu fill. A tots mos tenia enamorats. Jo no era capaç de renyir-lo per res, perquè me pareixia bé tot el que feia. Som afortunats d'haver pogut conviure amb ell durant 18 anys. Perquè sabien com era un bon xic. Era un dolor indescriptible. Ningú pot saber què és això si no ho passes. Però hem tingut la sort de que ens ha acompanyat moltíssims amics de Guillem i moltíssima gent que pensava com nosaltres i que teníem la necessitat de que això es coneguera. També és de veres que ha hagut un silenci durant molts anys que ens han fet estar molt sols, però nosaltres a lo que dia la resta en contra de Guillem i en contra de nosaltres ens preocupava ben poc. Ens encoratjava. Ens encoratjava a continuar lluitant perquè sabíem que no podrien, en aquests arguments no podrien a nosaltres, perquè nosaltres teníem una altra habilitat de la que ells contaven que era més poderosa perquè tenia més humanitat. Nosaltres ens feien molt de mal en pintar cridats per telèfon a les tantes de la matinada, en tot el que suposava estar molt fotuts, desestabilitzats emocional i psicològicament per la mort de Guillem, i en xiquets adolescents per el mig que tenies que demostrar que tenies que demostrar fortalesa perquè no se derrumbara tot. La lluita per el que volíem demostrar està aconseguida, hem guanyat aquesta lluita. Nosaltres diguem que la batalla de Guillem ja l'hem guanyat. Està guanyada. Pues això és algo que ens ha sorprès positivament. És una idea molt completa. Perquè hem estat parlant amb els companys de la pel·lícula molt de temps. Només l'estar remoguent, això fa mal. Això te porta dolor. I estar traient fotos i revisant coses i recordant com era l'habitació d'ell, que tenia penjat això i allò, tot això a d'ell li fa, però a mi me fa moltíssim. Jo psicològicament estic més dèbil i tot això me causa molt de dolor. No sé si podré veure la pel·lícula. Ha passat tot el contrari. La gent el recorda i no caurà ja mai en l'oblit. Això ja és per a sempre. El record de Guillem està ahí i estarà per sempre.